dels carrers, empedrats d'Ontinyent. La pols del camí s'enganxa als dits, la tarda s'allarga, les serps m'envolten silencioses, els rius travessen la vall i em deixen dubtes. Entro un mas vora bocairent, els ceps s'enfilen amb paciència, poso les mans a terra, noto la rugositat de la pedra, murmuro paraules que encara no són versos. A la plaça miro un cartell, una il·lustració del meu amic José Sagrelles. Les formes i els colors tenen seguretat, sento un calfred dins meu em meravella. Hi ha autors que capturen el món, a mi els pensaments em fugen abans que els pugui escriure. Camino per coves i penya-segats, les ombres juguen amb la imaginació, l'aigua sona, el vent passa, el desig de crear-hi és també la impotència. A la tarda m'asseca la terrassa del mas, la vall s'obre al davant, el silenci de la vall m'omple les butxaques de pedra. Les idees arriben tard i marxen de pressa. Però alguna cosa persisteix. Recordo versos meus, la veu no ha desaparegut. El pòster de Sagrelles em crida des del fons del pensament. Un pensament es torna paraula, després una altra. Després una altra. La vall del Vall de Calla, les pedres, els rius i les coves reflecteixen el que sóc. Escriure demana terra i paciència, cada paraula costa. Un sol cobert a la terra seca. I el primer vers surt de la terra.